Bon dia! Avui fem una entrevista a les alumnes de l'aula d'acollida. Som-hi! Volem saber com es diuen aquestes expressions en el vostre idioma. Començar. Un fantasma és un personatge que fa por i fa Com es diu fantasma en àrab, Ismael? En àrab es diu Shebah i en francès es diu la fantôme. Sí. Com es diu en mandinga, Sana? En mandinga es diu boa. Molt interessant, sou molt simpàtic, per això es dic el que sembra recull. Sabem què vol dir, Ismael? Sí, vol dir que si tu tractaràs bé, ells també tractaran bé. I en àrab es diem gair sabor. I mandinga, Sana? En mandinga es diu ni betera cordusona. Caram, que llarg! Estem aprenent moltes coses. Per fer-ho, sabem s'ha de ser constant i pacient. En català diuen la paciència és la mare de la ciència. Vol dir que de ser pacient per aprendre bé? Sí, en àrab diuen això, sabru hikma. En mandinga, Sana, com es diu? En mandinga ni sabarita cordusona. I sabem que és la boira. Aquí a Balaguer és molt important en tenir sobi. És un núvol molt baix i espès. És molt bonica. En àrab en diuen daba. En mandinga, Sana? En mandinga es diu curo. Anem a acabar amb l'entrevista. Finalment hi ha expressió català que diu com gat i gos. Sana? En mandinga, en gat i gos es diu quelo. Ja veu que entre tots parlem molts idiomes, com Dauda és confinat, parla és de Gàmbia i parla fula. En Sana també és de Gàmbia i parla mandinga. I la Iman que està gravant i jo parlem àrab i francès perquè som del Marroc. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Amics, adeu.